Benvinguts a Gent de la Mar. Avui en Pedro Carbonell viatjarà fins al Delta de l'Ebre per passar una jornada amb n'Adrià Vidal, un mallorquí resident a la zona. I vaig començar a pescar de tot, vaig començar amb saigo dulç, saigo dolç, truites, de tot, bueno, tot el que no tenim a Mallorca. I després, pues, intentant muntar algo per compte propi, un charter o algo així, i comprovat que actualment, pues, és el millor destí de tota Europa que tenim per pescar pelàgics espínides. Coneixerem la trajectòria d'aquest pescador intràpid. Agafar una cubera d'aquest tamany que està a prop de 25-30 quilos a popping és una cosa que jo mai m'ha passat a vegades tirar-me en terra i en casa bovina escarreta perquè no hi ha altra manera humana de parar-lo. I intentaran pescar pelàgics de gran tamany. Aquest podomotor vaig agafar l'any passat aquí al Delta de l'Ebre. I era molt gros, jo que pesava. Jo de més 35 quilos, l'actual rècord mundial està en 27. Però clar, no consta perquè no hi havia regla ICFA, no hi havia res per però jo no m'interessa perdre tant de temps, sinó més valorar la qualitat del peix i mullar-lo. És a dir, aquest peix, si no l'ha matat ningú, encara està por ahí. En Manolo Barahona visitarà la cantina d'Esmoll de Cala Ratjada per conèixer a Fanny Fuster. A mi me coneixen aquí com la niña. M'encanta això. Niña, vols aquest moix? Niña, perquè a mon pare li deien a mi. Viurem l'arribada de les barques de vol. Uro! Uro! Això és guapo! Oh! Hem tocat algo de moix, morralla... Quina mollada de moix, sé el que faig! De tot, de tot. I acabaran cuinant una fritada de peix. Uep, que canta! Podem posar el lluçet. Que grande! Que grande, niña! En David Oliver coneixerà la feina de restauració d'embarcacions que du a terme la plataforma ciutadana de Formentera. Ens vam adonar buscant un llaüt que estan abandonats, desfent-se com és un patrimoni. Sí. I vam pensar de dir, a veure què podem fer per conservar aquest patrimoni. Parlarem amb en Ramon Means, mestre d'aixa retirat, que col·labora amb aquest projecte. Vas traient plantilla de totes les peces. Totes les peces, ho marques sobre. I ja tens la forma d'una costella. I ja tens la forma d'una costella. I visitarem el varador d'Escaló de Sau. Un dels seus lleus, un dels que va fer vostè. Dels que vaig fer jo. És un lleutat ben guapo, eh? És molt maco. I aquest altre també és fet seu, Ramon? Sí, aquest també és el meu. I també aprendrem a cuinar un turboc gratinat amb all i oli d'alls negres. Si sortiu a navegar, si aneu a pescar o si vos agrada la costa, no ho dubteu, sou gent de la mar. Avui estic molt emocionat. Això que tinc aquí darrere és el riu Ebre. He quedat amb n'Adrià Vidal, que fa 4 anys va fugir de Mallorca per muntar un xàrter de pesca en el Delta de l'Ebre, una de les millors zones de pesca del Mediterrani. Anem a conèixer-lo. Adrià, bon dia. Bon dia, com estem? Estic superemocionat. Ja ho crec, ja era hora que vinguéssiu, home. I quan t'he vist aquesta barca, tantes canyes encara més. A Vidal, puja. Què pesquerem avui, Adrià? Bueno, el que vulgui picar, anirem de fora i menys que trobem. Nosaltres primer anirem a cercar menys si troben les aus menjant a la superfície. Sí. Intentarem trobar activitat a superfície, de pelàgics, de lo que sigui. Sí. I els intentarem pescar spinning o popping. I si no, ja cercarem un plan B. Però de moment... Tu tantes canyes, no? Per fer... De tot. De spinning, de popping, de curri, de brumeig, de lo que faci falta. Després m'ho has explicat això, que s'espinin, ho sabem, però el popping a Mallorca no se fa... Bueno. Les Balears no se practica molt. Això de les aus aquesta que m'has dit, que està dins el riu o de fora? De fora. De fora. Ja anien directament de fora. Anien directament de fora. Dins el riu no pescarem res. Bueno, això és plan B. I d'allà podem partir, perquè ja... Ja frises. Ja això no, t'ho havia dit les 7 i no les 7. A veure, anem. Bueno, Pedro, tu presenten un Jorge, el capità del barco, que si t'has encarregat de trobar peix. S'han encarregat de trobar peix. Té una bona feina avui. Sí. Tindràs feina, eh? Avui buscarem unes pacoretes. I tu d'on ets? D'Alacant. D'Alacant, d'Alacant. Bona feina. Com has parat per aquí? Per a treballar. Et vas conèixer a Adrià i per així, a treballar. Bona feina. Idò, vinga, anem a treballar. Anem. Avui serà mas el lots, coses noves que encara no hem vist. Anem a pescar, que és el que m'agrada. Hi ha barques de pesca professional per aquí. Quina pesca fan, aquests? Sí, fan de tot. Hi ha que pesquen en xarxa, hi ha que pesquen en soscadúfos, hi ha que pesquen en palangre, de tot. Des de peixos fins a pops, sipis, el
el que enganxa. Cavall, que fa sipis, tot, també, he vist. Sí, això és on estic, hi ha molta, molta sipi. Sí, sí, sí. Molta sipi, molt de pop. I aquí dins el riu s'hi pot pescar? Està permès de pescar? S'hi pot pescar, sí. Això és part natural. Sí. I, però s'hi pot pescar, no hi ha cap problema. De fet, dins del riu, els peixos de costa, d'aigua salada, que són els tallans, el llobarro i el palometó, sí, els més grans, es diferenci, se pesquen a dins el riu i no a la mà. Que, clar, I que se palomira mengen llises. Exacte. La llisa és petita, una llisa petita és perfecta per un llobarro, és el que més li agrada. Sí. Les mitjanes, perfecta per un tallam, és el que més li agrada. I les grosses, per palometó. I per això hi ha una cadena de peixos, que és una guerra continua. Cada època tenim una cosa, ara, pues, per exemple, abril-maig és molt bo per palometó, per tallams, després quan arriba l'hivern és bo per llobarro. Tallams n'hi ha tot l'any. Oh, no, diuen tallams perquè talles fil, talles... Exacte, té molt de dents. És com una espècie d'una mescla de llop i sirviol. Exacte. Però ja ho veus, estan navegant per dins el riu Ebre. Adrià, està molt en fora, la bocana. La tenim a d'haver un quilòmetre, és un quilòmetre i mig. Un quilòmetre així mateix? Sí. I cap a dins, però pots navegar també molt, o no? Cap a dins, com pel vore, però bueno, que fer això mitja milla de costat a costat, és un riu molt gran i pots navegar una hora. Hi ha 40 quilòmetres d'aigua salobre, i això vol dir que en el mateix punt tenim peixos d'aigua salada com llobarro, tallams, palometó... I de tots aquests nutrients que baixa el riu fa que després, a la fora, també hi hagi tots aquests pelagis que venen a... Exacte, exacte. Hi ha aquests peixos que mengen els nutrients, diria. Exacte, és a dir, tot el Mediterrani té pelagis, no? A l'aigua salada n'hi ha pelagis que fan migracions, però això és el que fa que el delta de l'Ebre siguin pràcticament tot l'any. Avui coneixerem la història de la cantina del moll de Cala Ratllada. Nafan i Fuster fa molt d'anys que hi fa feina i l'acompanyarem a esperar les barques de bou. Després anirem a la llonja, amb ella, a fer la compra i acabarem cuinant una bona fritada de peix. Hola, Fanny, com anem? Bé, estàs bé? Va bé. Això m'agrada. Molt bé. Bueno, i quant d'any fa que fa feina? Aquí vaig començar el 2014. M'han dit que t'agrada tant i tant fer el que fas. M'agrada molt perquè jo vaig néixer aquí. Sí? I mon pare tenia una barca. Ahà. I tenia una pescaderia. Entonces, cada dia jo jugava per aquí. I és com la meva vida. Ah, tenia una peixateria, sí, oi? Sí, a part, ah, aixeca't amb aquestes vistes cada dia. Això és vera. Això no té per... No cansa, no, jo li dic al meu jefe, jo t'he de pagar tu. Només per aixeca't-me de matí i veure aquesta cosa. I claro, m'encanta aquesta feina perquè els mariners venen aquí, fan la seva cerveseta, si era un bocadillo, si era allò, quan cobren tot bé aquí, que sí, que bé, que sí, que sí. I li farem una tapeta gratis. I doncs jo li afegiria això a la cantina del moll de Nafani. A mi me coneixen aquí com la niña. Ué? Sí, senyor. Perquè a mi padre le llamaven el niño. Ahà. I com que en el moll, només els mariners, veuràs com te diuen, niña, jo m'encanta això, niña, vols aquests molls, niña, perquè a mon pare li deien el niño. I la Fanny, tu ets descendent de pescador i de peixets, no? Sí. Ahà. De fet, ara aquí te mostraré una foto de la meva padrina que venia a peix. Mem, però m'agrada veure això. Ah, aquesta. Aquesta, això és la meva padrina, perquè el meu padrís varen ser els primers pobladors que varen venir a Cala Ratllada. Què dius? I vengueren de Vall de Mossa. Entonces, el meu padrí tenia una barca petita i la padrina venia a espai pels pobles. Amb un cobo, lo primer, i després amb aquests carritos, pobre, que havien de dur tota la mà, i tocaven el corn. I tocaven el corn. Que jo tenc aquest corn encara. Sí, sí. I el tapaven amb mata. Ah, això era amb brot de mata, idò. Mata, claro, per els queixons de fusta. Exacte. I venia amb peix. Després va seguir mon pare i després vaig seguir jo. El meu padrí tenia una barca i pescava. Després el meu tio Pedro, un altre fill, un tio meu de la meva padrina, se va embarcar amb una barca de bou. I doncs la barca de bou ja d'on està a punt d'arribar, no? Sí, ara si vols hi podem anar, arriben a les 5 i veurem en Pepe, que en Pepe, que ara pesca amb una barca, va ser el primer que va obrir aquesta cantina del moll. Ara fa 12 anys. Formentera està envoltada de varadors tradicionals on s'hi arreceren moltíssimes embarcacions de fusta. Embarcacions que són un patrimoni, però que està amenaçat. Per què? Idò, perquè no hi ha cap mestre d'aixa amb actiu per arreglar-les. Però hi ha una esperança. Ha nascut una associació que ha començat a restaurar-ne, assessorades per un mestre d'aixa jubilat, en Ramon Mayans Colomà. El nom a conèixer.
Aquí tenim la base d'operacions. Ramon, com estem? Bé. Què tal? Bé. Josep? Josep. També he ficat en aquesta història, Josep? Home, apassionat per aquest tema. Sí, val, i el mestre és ell. El mestre és ell i ell és el que traspassa la seva saviesa. D'acord, d'acord. Li estem robant saviesa. I estem parlant d'una associació que ja existeix, és en procés de constitució, com és això? Bueno, hi ha la Plataforma Ciutadana de Formentera. Sí. Que som una colla d'inquiets que veiem que sempre hi ha coses... El millor és millorable. Uh-huh. I com que el millor és millorable, ens vam adonar buscant un llaüt que estan abandonats, desfent-se com és un patrimoni. Sí. I vam pensar de dir, a veure què podem fer per conservar aquest patrimoni. Llavors, va ser com buscant adreces, vam trobar amb el senyor Ramon, que és el que hi entén amb aquests temes i ens pot orientar, perquè si no estaríem molt, molt desconeixedors i molt perduts per seguir aquests temes. Ramon, quant d'anys fa que vostè se va jubilar? Pues no ho sé, el 60, tenia 60 anys. Quan me vaig jubilar, tenia 86. I què li va aparèixer quan li van dir, venga, Ramon, mos hi hem de tornar a posar? Li va fer gana? Bueno, sí. Aquí veig que teniu un bot, que ja l'heu pelat tot, no és vera, li heu tret la pintura. Sí, l'estem decapant, sí. L'estem mirant de que sigui una noia guapa. Com ha arribat aquí, aquest bot? És d'un pescador que el va trobar d'algú que havia vingut de Menorca, sí, que ja no el feien servir. I ell va veure que era una ocasió per mirar de conservar-lo, ja que és una joia nàutica de disseny, no? Això que veig aquí, per aquesta bota vara i la buja d'una vela, o es pic d'una vela, que seria? Una vela cangrer, això? Una guaira? De guairo. I ara aquesta barca, quan penseu que la podeu tenir restaurada, Josep? El pescador que la té és la seva afició, o sigui, no la té per anar a pescar demà passat, que llavors tindria pressa. Ho va fent com aquell un goig d'anar-ho fent bé, de rascar, de que la barca quedi com si fos nova. I com vos organitzau? Què feis? Quadrilles de feina? Veniu a... Quadrilles. Ara el que passa que ara la gent, a l'hivern sobretot, sí, que ve molta gent aquí, hi ha gent que li agrada dedicar-se a la fusta i veure com això torna a conservar-se. Ramon, vos, en tot això, com hi va començar? Com va ser? Jo vaig començar de petit, tenia 14 o 15 anys, agradant-me això. Hi havia aquí un mestre prop d'aquí i fugien de casa, sí, per anar a veure... Ah, sí? Fugia de casa, sí, per anar a veure com sí, ho feia? Sí, llavors fotien la repulsa perquè em havia anat. Anava a veure com feien les barques, fins que vaig poder fer-ne una. I quina va ser la primera que va fer? Vaig fer un botet sense coberta, de 3 metres i mig. Sí. I el vaig tenir molts anys. Ah, sí? Sí. Sí, i jo no el tenia? El tenia el torrent de Salga. I s'ha perdut, aquesta barca? Aquesta barca la vaig vendre un d'Eivissa, i llavors vaig fer-ne una altra, també la vaig tenir molts anys, i llavors la vaig vendre també. Sí. Vaig estar molts anys en la barca, i llavors vaig fer una altra, encara la tinc. I vostè ha estat mariner, a part de mestre d'aixa, també? Bueno, mariner... No, aficionat, o sigui. Clar. Anàvem a pescar un dia de cada tants, però aquella cosa que no... I quina barca que ha tingut li ha agradat més? Tot. Bueno, ya van a cuantar mis que son de sport y aquí en Jorge a cuatro radar, ¿eh? ¿Qué es lo que está cercando? Ahora estamos buscando pájaros. Pájaros. Con el radar lo que conseguimos es localizar los bandos de pájaro, que ahí es donde está el cardumen de sardina y ahí es donde encontramos la pacoreta, los atunes y demás peces que vamos buscando. ¿Cómo buscas pájaros? ¿Son gaviotas o...? Gaviotas, charranes, pardelas... Lo que sea. Lo que sea. Que lo que buscamos es que el grupo de pájaros. Mem, jo vull veure com a dur sense canya. Jo sé que de fusell n'ha agafat qualcom, però de canya no ho sé si n'ha agafat molt. De canya, això de l'ençant és el meu, però... Jo vull veure, men, com però... te portes amb una canya de popping. Jo no he l'ençant mai, jo, amb això, però... I de part, no, que són molt difícils. L'he tirat molt enfora, o no? Bueno, has de tirar junts, sense que se... Bueno... Molt bé. Això ara en la punta baixa, li has de pegar una arrasada i recoixes ràpid. Així. Exacte, un pam més llarg, un pam més llarg i recoixes ràpid. Llarg i ràpid. Exacte. Es cop lento, però se corre recoïda ràpid. Veus que te fa zig-zag. Ja he dit, ja. Idò. A banda que te toquis aigua, ja pot tancar. Ja pot tancar i comença a recoir. I ara això sí, ràpid, eh? Sí, sí. Com si fos spinning. El que passa és que més a la bèstia, perquè aquestes canes són molt més fortes. Exacte. No, ho fas perfecte. Aviam, vinga, anem a cercar peix. N'Adrià no se fiava de jo, però he provat, per ser mínima. Anem a fer el turiot de goji. Bueno, no veurà molta diferència i ho ha fet molt bé. Ah, bueno.
Joder, tio, un poc més en fora que jo ha arribat. Bueno, 20 metres. Com a nota me donaré un 6. No, ja t'ho he dit, te pot posar un 7, si vols. Vale. Que això ja és notable. Vale, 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 està bé, està bé. Ai, vinga, no, però és que... Per aquí ja comencem a 4 ocells, no? Hi ha un poc d'activitat aquí, dalt. El que això és peix petit, som a poc fons, ara tenim pues, 11 metres. I, bueno, hi ha sardineta petita, lo normal és que hi hagi 4 jurelas o 4 cavalles i entre tot això podria tallar amb el palomoto. Això, les pajareres, has de trobar el moment perfecte, el punt perfecte i de vegades tens un parell de lancers bons i han d'estar clavats. És a dir, més val esperar a fer 2 lancers bons que estar tot el dia tirant així. I... Exacte. Fer una prova, idò. Fem una prova, anem. Anem, idò, lança. Llença jo, tu? No, lança, lança, lança. Qui l'ha d'agafar el bitxo? Tu, tu, ho t'ho vull veure. Això són peixos petits i tirant mostres petites. Tampoc és un moviment tan agressiu, a poc a poc. Què poden fer aquestes jureles? 400 grans o 500 grans, però és un peix que es tira molt. Es tira bastant més que els sorells. És divertit. Sí, és molt divertit. Jo, com tot, les pescades, em té molta paciència. Ara han fugit els ocells i no han trobat el peix. Però el trobarem. Però què faro, Pedro, aquí davant? Sí. Això i qualcun més que n'hi ha per aquí davant que estan enfonsats. Fa d'haver 60 o 70 anys se podia arribar caminant. I ara tenim 14 metres de fondo. Està molt en fora, però. I la massa menjar delta. I ara aquí què volem pescar en aquest faro? Aquí podríem agafar a lo petit cavalles i jureles, que és com el sorell, però un poc més agressiu, més gran. I, bueno, i a lo gran podríem agafar llobarro, tallams o palomató. Bueno, idò el que fem, ho provam, idò. Ho hem de provar. Jo també ho provaré. Ara estan fent jigging lleuger, amb un peix plomat. Que no vol dir peix petit. I aquí què seria el normal pescadria? Normalment, bueno, el primer solen ser petits, no? Que és el que dèiem, pues, jurelas o cavalles, coses d'aquestes. I després, pues, tallams o llobarro. Igual no aguantaria que filtro una palomida. Sí, mira. Sí que aguantaria. Què pareix? Sí. El problema és si se fica davall del faro, això ja seria una altra cosa. Home, és una palomida molt gran. Jo 10 quilos me basten, no sé quan em volto. No, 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 i em tracis Maria ara. Idò. No, idò, ara farem el contracte aquest. Ho seguim provant. Pani, és aquesta, la d'en Pep? No. Aquesta és del seu cunyat, la d'en Pep és color vermell. Ah. Però aquesta també, són tot, són família tots dos. Ah. Aquesta, o sigui, en falta una altra, idò, i entrar. Ara falta una, la vermella, que és la d'en Pep. I quin nom, la d'en Pep? Aquesta és el meu pet Domingo i Mirmer. Ah, el meu pet Domingo. Aquesta és el meu pet, i la d'en Pep se diu Mirmer. Mira-la, ah, aquella. Ah, ja ve, la vermella. La veus? I tu d'aquí ho tens tot controlat, eh? Jo tot, veig quan entren totes les petites, les grosses. Molt bé. Estem de la llampuga, ja sé quan entren tot una la llampugués. I sé, les vaig sortir després del calamars, tot ho veig, d'aquí. Molt bé. T'he dit que aquestes vistes són precioses, veure això. Sí. Això que et sé d'en Pepe, ves de l'alargar aviotes. Sí. Això és que duen molt de peix. Bé, això et veus. Val, aquí anem allà, veureu, sí. Claro que sí, que hem d'anar. O sigui que tu cada dia els controles d'aquí. Tot, no? Cada dia. I te'n vas ja a triar el peix. Me'n vaig a triar el peix i ja, saps, ja sé el que necessit. Què necessites, si, si deman, si molt de dia ha vengut, ha anat a la gamba, no? O molt de dia van per terra. I tampoc carreg molt, perquè cada dia puc comprar. Clar, compres clar, sí, el que me pareix que me fa falta. Val més dir, s'ha acabat. Sí, sí, sempre ho faig, en això. Bueno, Fanny, en total que n'hi ha 4 aquí, de barques de bou. Sí, ara només n'hi ha 4. Aquestes 3 i ara falta la d'en Pep, la vermella, per amarrar. I antes n'hi havia 8 o 9, però ara ha quedat així, això. Sí, eh? Només 4 barques, desgraciadament. Jo n'he vist d'haver 8 o 9. I per mi n'hi havia 12. Sí, és que hi ha molta mollera. Ah, petita o grossa? Sí. L'altra? Bé. Bé, peixos. Sí, aquest peix és molt bo frit. Sí, és que ho duia gamba, també. I ell? La vermella? No, mira, és aquesta, la que du més peix. L'has de comprar aquí, doi. Sí, si en Pepe no du gamba, és aquesta. Però, man, tu que el tries aquí, però vas a comprar... Hombre, jo, mira, aquí m'hi ha, si aquí du la gamba, aquí no du. Però després tenc que esperar anar allà
i compra l'olla. Que vulgui anar al viatge i tu esperes sí, allà sí. I després compres. Sí, però he de saber però, quina una cosa és l'altra perquè si però el Xisco, tu... el Xisco ja t'ha sentit que tu vas d'aquestes... No te pot guardar. Ja m'ho guarda, perquè moltes vegades ara hi pintura ja me penso que du això i no ho duc. I jo tinc que mirar si ell du la gamba, du aquestes molles. Molt bé. I maires també. Maira no hay. Ai, Maira, també, eh? Hi ha de tot. Estàs salvada. Avui m'ho he anat bé, que hi ha de tot. Passa, Manolo, no caiguis, que anirem a veure un lot. On? Ip! Ale. Quina gamba més guapa. Te pareix, aquesta gamba? No l'has, avui? Vaig a avantatge de poder triar. Va. Quan sí, la vaig arribar. Mira, mira, quina gamba més guapa. Aquesta mida és per fer la frita, però és bona. Sí, sí, mare, i a vegades sí, trobo amb gamba blanca, mare, que sí, també és molt bona frita. Claro. Ara el descarregaran aquí. Uro. Això és una preciositat. No, perquè ara no la necessit, però si no... Quina gambada. Ara en gasten, perquè diuen que allà plou un món. Bueno, Pedro, digue'm, què tal la niña? Se porta bé amb altres. Molt bé. Ja se'n cuidava son pare de nosaltres i ara deixes d'ell. Uro! I doi, sí, que... I doi, a veure tot el que m'ha contat. Jo pensava que brevetjava, però... Tot no ho sé. Que me deia la niña aquí, perquè mon pare era el niño. Mon pare era el niño? Sí. I son pare i mon pare eren amics de padrins, junts, sempre anaven juntes. Son pare i mon pare. Mon pare i son pare anaven a parar ballestes. Sí, tot. Tota sa vida. Tota sa vida. Què tal? Estic content. No sé per què ara, però jo... No està mai. Joves, però molt... no mos queixarem, tampoc. Però joves, molt treballant, per aquí. Sí. Sí. Sempre trobam molt. Sempre ho trobam molt. Bé. Hombre. Per això l'haurem de plorar, sempre. Ha arribat amb fer, mare. Ara. Què te pareix? No falta aquí per fer... Ara anem a veure-ho, mea. Molt bé. No, i per durar de fer garoil, també. Sí, també, també. Aquesta barca... Ara, potser m'equivocaré, però me recorda bastant a les barques mallorquines. Sí. Ho és, mallorquina, ella? Ho és. Veig que té la posició d'espal molta proa, espal triquet, no és vera? I com ha arribat aquí? A vegades, si no n'hi havia cap per aquí, doncs anaven a Palma i ja en trobaven alguna, perquè allò és un gran mercat. Mestre, això vol dir que la feina del mestre d'Aixa a Mallorca i a Formentera era diferent? I també les possibilitats de formar-se? Per lo menos, la construcció era coneguda. Sí. La de Mallorca i la d'aquí era... Era un poquet diferent. Era diferent, o sigui que... Aquí hi havia, per exemple, la possibilitat de formar-se com a mestre d'Aixa, com a mossa? Havies de formar a poc, així com anaves... Autodidacta, aprenent pel teu compte. Pel teu compte, o sigui que... Per lo menos jo havia après... Pues el meu compte, que ha dit bé tot el que diria. Sí, això és una feina complicada. Si has d'aprendre per tu mateix, de vegades les coses costen més. No? Costa molt més. Sí. Que vol que t'ho ensenyin, que ho hagis de buscar, veiem com fer les coses. En quines eines ho feia? Carai, en poques eines. Vaig començar, tenia un xurrac, un planó, un martell i poques coses més, i una serra per serrar els maderos i... I amb això feia una barca? I amb això vaig fer una barca. Sí. I per fer els forats d'esclaus d'aquelles barrenetes que hi havia, tenien aquell maneguet que feia d'així, te'n daves mitja hora per fer un foradet. I així vaig fer la barca. Això vol dir que fer una barca li devia dur molt de temps. Llavors, aquell temps sí. Una encoberta de 4 metres tardàrem de més 2 mesos. Josep, quina feina feia vostè abans de jubilar-se? Jo sóc enginyer industrial mecànic. Enginyer industrial. També m'ha sortit de mi... apassionar-me a la fusta, a encaixar... Clar. Perquè cada fusta és com un quadre d'un pintor. Cada pinzellada és diferent de totes les altres, no? Sí, sí, sí. I, en canvi, aquí cada fusta és única. Això fa que et sentis com un artista d'un quadre de pintar, no? I aquí tenim aquell llaüt que, com deia Josep, realment el podem veure ben bé per de dins, eh? Aquest està a cor obert. Claus de coure, que sembla una cosa històrica... Aquí n'hi ha. Veiem que encara dur, aquest banc d'aquí, amb aquesta mossa, això mos indica la posició de la bala llatina antiga, no? Segurament, sí. Això és la posició de la bala llatina. De la bala llatina de pal central. Pal central, sí. Que vos estàveu plantejant, fer costelles laminades. Laminades, o sigui, fer una làmina, cola, una altra làmina, cola, una altra làmina...
així. Ramon, aquest sistema, quan el va aprendre a fer, a laminar? Degut a la falta de madera, he hagut d'estudiar una cosa o l'altra. Altres maneres de fer. De fer les coses. Com se fa, quan tu tens una embarcació com aquesta, per aconseguir que sigui com era abans? Per fer-ho de nou, hauria de treure plantilles. I vas traient plantilla de totes les peces? Totes les peces. O això té a veure amb això de fer plantilles? Perquè això, que és plom? Això és plom, ho marques sobre, sobre. I ja tens la forma d'una costella, per exemple. Ja tens la forma d'una costella. Això ho pots anar adaptant a cada una d'elles. D'acord. Som a Consell i anem a cuinar un turboc gratinat amb all i oli d'alls negres. Avui cuinarem un arròs de bayo amb un all i oli d'all negre. I necessitem els filets d'arròs de bayo, un pot de carabassó, uns espàrrecs, un poquet de pastanaga, unes patates violet i l'all negre. Pues ara anem a fer un all i oli amb all negre. Aquest all pues, té la mateixa cabeça que un all normal. El que passa que està madurat a una baixa temperatura i a un lloc on hi ha molta humitat. I agafa aquest color negre. És molt, molt, molt suau. Té un gust dolç i té un puntet com si fos un vinagre balsàmic. I posam un pot d'ou. Nosaltres el posam pasteuritzat. Posam un poquet de sal i després li posam, per fer l'all i oli, oli de girassol, perquè l'oli no ens ha de tocar el gust d'aquest all. I ara pues, ja anem a muntar l'all i oli. Bueno, no, jo tinc el truc que li vaig a poc de tot d'una i després ja vas pujant a poc. Així puja tot d'una. Aquí ara ja ens agafa la textura que nosaltres volem. Aquest all i oli és un all i oli que és molt, molt, molt fi. No té el gust de l'all fort i no repeteix. Agafam tres i els atiam. Nosaltres ara en aquest moment pues, hi posam espàrrecs, carabassó, però de vegades segons la temporada pues, canviam la verdura. Qualsevol verdura, pues, el bròcoli, també de vegades hi posam, pèsols, tot és bo. Això està cru. I aquesta pastanaga la tenim un poc al dente, perquè si no és ara només passant-la per la paella, ens quedaria massa forta. Agafam l'oli d'oliva, això sí, sempre oli d'oliva verge, per fer tot això. Aquí hi posarem la verdura, la saltejarem, i aquí hi posam el peix. Ara li posam la pell, però després, quan ho gratinem, la llevarem a la pell, perquè queda més bé. És un peix de l'Atlàntic, i nosaltres, la veritat, que en feim molt, d'aquest peix. Ara el anem a girar. És un peix gras, però és molt bona la seva pell. Ara el deixem dos minutets així i després el tornem a girar. Bueno, doncs ara el peix està llest i el traïm. El posam en un plat. Aquí tot solet. I ara anem a tirar les verduretes dins la paella i els saltejam un poquet. Posam un poquet de sal. Estan cuinant amb un wok perquè per la verdura, bé, a nosaltres ens agrada molt perquè agafa una temperatura molt forta i la verdura queda super cruixent i molt bé. Ara ja té un coloret que m'agrada, la verdura, i li posarem un pot de pastanaga. Bueno, pues ara tenim la verdura llesta i aturam el foc. Pues ara li llevarem la pell en aquest peixet. Se podria fregir sense pell, però la pell li dona una grasseta i un gust molt bo. Pues ara tenim aquesta bandeja i tenim la patata violet, la tallarem així fineta. Aquesta patata, a diferència de la blanca, és una patata més suau i té un toc un poquet avellana. I després també la posam pel contrast que té de colors en la verdura, la patata i el peix. Hi ha un munt de colors i queda molt bé el plat. Ara la patata no li posam oli, perquè la verdureta ja mos té oli d'oliva i després hem de pensar que aquest peix va gratinat i si no et seria massa gras, massa oli. Ara agafam el peix, el posam a damunt, aquestes verduretes, posam així, i ara mos queda posar-li sal i oli per damunt. Que quedi ben untat de sal i oli
i ja el tenim a punt per anar a gratinar. I el posam 2 minutets a gratinar i ja el podem treure. En 2 minutets estirà i és. Bueno, doncs ara el tenim llest. Han passat 2 minutets i mig i ja se mos ha quedat gratinat. I ara el agafam i el anem a emplatar. I ara pues, posarem a damunt el peix un pot de rúcula, així. I ara ja tenim el plat acabat. I aquí tenim el rodaballo gratinat amb un aioli d'all negre. Hem de fer, ja aquí no pica, no? Hem de canviar de puesto. Sí. No? No m'ha donat una pedreta de les poques que hi ha en tot el delta. Vens i hi ha qualque peix, ja. Bueno, que vinga, no. No m'intentarà, home. Perquè tu, Jorge, ahir tu eres aquí, hi havia... Sí. Hi havia activitat, no? Ayer estuvimos aquí, teníamos bastantes vacoretas y mucha caballa. Hicimos un buen rancho de caballas y de vacoretas allí dentro. Gato, y ahora me dura pescar pajeles, ¿no? Sí, ahora vamos aquí a una marquita que tengo. Y nada, vamos a ver si cogemos un par de pajelitos ahí. Què vas a fer ara, Adrià? Montarem un sabiki amb mostres petites, perquè marca peix petit al fondo, i menys si hi ha qualque cavall, qualque sobrell, o algo que vulgui picar. I avall li posaràs el mateix llic. Exacte. Prova jo. Provarem. Vinga, què passa? Vam ensenyar el peix petit. És que amb aquesta aigua tan bruta també els peixos l'han de veure, la mostra. Sí, ja has de posar en el morro. Jo estic pescant amb un git tot sol i n'havia posat unes plomates a dalt. El problema amb dues canyes diferents és veure quina té més èxit. I en Jorge, mentre va contant la barca, per mort de la corrent, però mirant de GPS, eh? Què fas, que mirat senyor o tu? Sí, estic provant un pot d'espinning, provant una baix, l'altra dalt. I aquest per què serveix? Este lo utilizamos para el tallams y el palometón. Bueno, a veure. Ha vist una bolla de peix, però peix petit, no, Álvaro? Sí, però bueno, encara que sigui petit, l'intentarem agafar. El pot, el mateix gitandre, no? Sí, exacte. I un muntit petit, i les plometes, i bueno, pensat per peix petit. Tira-li, tira-li. Tira ara. A veure, aquí. Ja, espera. No, tu, jo vull veure com ho fas. Encara me pegarà el bitxo. Bueno, però ja vull veure com ho fas. Com pots així nerviosos, no? Exacte, 4 cops nerviosos, i pares, i un parell més de cops i pares. Normalment quan se pares, quan fan la picada. I diríem, es precita el lo, aquest moviment així, es precita el lo. Quan t'atures, pum. Gastat, ara que havia estat el berenar. Ara que has tret el berenar, això és així. Això quan vol menjar, vol fer algo fora del que se pesca, piquen els peixos. Mira això. És un sorellet. Això és un sorellet que ve enganxat per aquí a l'hora. I ara què has de fer? L'has de mollar? Ah, la mollarà. I aquí al meu hora hi ha sorells. I tu com arribaràs a acabar aquí? Jo primer vaig marxar de Silla a por amor, així ho podria dir. A por amor. Por amor a una mujer. Bueno, o va ser l'excusa per marxar. Vaig venir a Catalunya a viure i vaig començar a pescar de tot. Vaig començar amb saigo dolça, truites, de tot. Bueno, tot el que no tenim a Mallorca. I després, pues, intentant muntar algo per compte propi, un charter o algo així, vaig trobar Delta de l'Ebro i estudiant, m'he agut molt. I vaig arribar aquí pues, amb la idea i comprovat que actualment pues, és el millor destí de tota Europa que tenim per pescar pelàgics spinning. Encara que avui no se demostri, os. I ja, ficats en aquest projecte de Green Flake, pues, ja van començar a obrir destins molt bons. Azores, Canaris, Panamà, Andaman de la Índia, Tailàndia... I m'has de dir fotos, diu, no? Té-li fotos. T'ensenyaré 4 peixos, menys que t'apareixen. Aquí pot veure que això és un mullet snapper, això a Panamà. Això apareix una mescla de llop i dèntol. Exacte, és un peix bueno, espectacular, preciós, uns colors. Allà a Panamà tots els peixos tenen uns colorits espectaculars. Això és una cubera.
per fer-te una idea, la Cubera és un dels peixos més buscats del món. Hi ha gent que n'hi ha viatjat moltes vegades. N'he agafat en l'escòpeta. Ventura no tan grossa, però n'he agafat qualcuna. Jo crec que en la canya es tiren un poc més que en l'escòpeta. No ho sé, quan les pegues un tir també corren, eh? També t'ensenyaré un vídeo. D'aquest? D'aquest, perquè agafar una cubera d'aquest tamany que està a prop de 25-30 quilos a popping és una cosa que jo crec que per a sort... A popping? Exacte, sí, de Montsaigo? A popping, sí. Això poca gent ho pot comptar i per sort ja vaig tenir l'oportunitat de viure això, que una cubera a 25 quilos jo l'equivaldria a una tonyina de 70 en combat, amb un equip de spinning. Sí, eh? Fora bromes. No t'he dit 70 per dir-te. Vas a poder sinó... agafar o no? No, no va ser bona d'agafar, va ser molt difícil. Aquest peix estava a 12 metres de fondo i és un peix que cerca la roca i, bueno, jo mai m'ha passat haver de tirar-me en terra i tancar la bobina escarreta perquè no hi ha altra manera humana de parar-lo. Perquè si toca en terra, romp. Exacte, això cerca la pedra i si toca baixa la pedra te'n pots oblidar. Com anem, Pep? Bones, què tal, Manolo? Com estàs? Molt bé. Com va, encantat. Què tal, la pasteada? Ha anat bé? Bé, bé, no me'n foren queixar. Sí. Estic feina en terra, un pot de tot. Però que n'hi ha poc que ho diguin com ella. Ja ni tots sempre se queixen. Diu, no me'n foren queixar. Bones paraules. Sempre pot anar pitjor, no és vera. Sí. Posar el gasoil, ara. Ara hem de posar gasoil. Ja tindreu feina feta per dilluns, no? Feina feta tindrem per 5 dies. 3.000 litres hem de posar. 5 dies. 3.000? De fan, i m'ha dit que vares ser tu el fundador de la cantina. Com és que vares decidir muntar això? Bé, pues, perquè com que estava en el moll, hi vaig veure les obres i mos feia ganes amb un company que se dedica a l'hostaleria, ja s'ha jubilat. Jo havia fet de jove també de cambrer i teníem aquell cuquet d'un puesto guapo i ho provàrem. Érem un... els primers que ho vàrem obrir amb això, perquè estaven lluny de vora, va ser per casualitat que estaven de vora ells. Està bé, eh? Que me'l foren me'n costar aquí a moure's fer, jo? Clar que sí, me'n soltaria. Avui, Manolo, hem passat aquí en terra, quan vos no m'he anat a la gamba, avui el temps estava un poc... on anat en el temps? I hem aprofitat i hem tocat algo de moll, morralla... Quina mollada de moll, això que faig! Un ventolet... que tens jo, també és guapo. Variat, un pot de tot. Pep, quina feina té ara la tripulació quan arribau aquí en esport? Ara, evidentment, hem d'acabar de triar el peix, tot ben... per les seves mides, les seves... ben classificat. Ben classificat. I després hem d'anar a pesar. A la llonja. A la llonja, perquè nosaltres hem de fer una fuga de transport. Ahà. I tot el peix que se'n va a Palma, a la llonja, per Super Mallorca Mar, que ha d'anar ben pesat. Sí. I també tenim una fuga de declaració que se fa per internet. I també ha d'anar després quilo per quilo. Ara hem fet una estimació antes d'entrar. Però a punt de venta ja. Sí, a punt de venta. Normalment tenim una barca d'arrossegament cada dia, anant tornant, i si fa falta alguna cosa més, pues, i ho demanen, ho deixem. Ah. I això també passa tot per allà, per Ope Mallorca Mar. Tenim molls, i això? Molls de roca. Que guapos. Sí, sí, guapos. Sí. Guapíssim. Uet. Mira aquest. Quin dentolet. Guapos, dentolet. No, té una bona llanya, no? Sí, està molt bé. Vermell. Uro! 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 Han variat de carrotjos, també. Que guapo! Oh! Que guapo! Quina aranya aquí, tan guapo! Oh! També el meu peix preferit, no? Hi ha un gallet per aquí, també. Hi ha un gallet, també. Fa bona cara. Quiquiriqui! Sí, el pot posar bé. Un pot de tot, un pot de pellell. Pagells, també. Perfecte, i serrans, també. Bons joves de tot, de tot. Un pot de sorell, hi ha llarret, també. Ara veig que tenia raó, que estaves content. Sí. Hem vist el que hi haurà a la llonja, que compraràs tu? Fas comptes comprar-vos? Sí, vull comprar un parell de moll d'aquest de roca, un pagell, a dos, un parell de xorells, perquè jo sempre m'agrada molt... el que més... mira, és que els molls són guapíssims. Molt guapos. M'agrada molt la mollereta, perquè no té espina, la bruixa, que quan tenia... però avui he dit que no n'han duit. Avui no n'han duit a més puna. O just, que també m'agrada just, petita blanca. Però qual cosa trobarem per fer un platet. Molt bé. Pep, amb acabat la feina vendreu la cantina, menjar un paquet de peix frit. Estaré encantat de compartir una estona amb tu. Molt bé, rei, això m'agrada. I jo amb altres. Vinga. Que disfrut. Fins ara. Adéu. Segons he entès, aquestes barques de bou... sí. No són totes que venen en el punt de venda. No. Cada dia se torna una.
També n'hi ha una, com aquesta que ha vist el cap vermell, que no ho vol fer, no està obligada. Vale. I les altres, cada dia, van una barca. O sigui, només se van fer d'una barca. D'una barca. Cada dia se van tornant. Està bé, això està bé. I així tot venen. Molt bé. Però si vols comprar peix de l'altra barca, per exemple, que jo vulgui peix d'una altra barca, ho puc comprar igual, perquè tenim el número i el compram. Mira, vols? Ja són allà, ja fa i tard. Sí, sí. Ja està allà. Vols ben amat que... I jo també moltes vegades veig coses que ja no he vistes i ara si en Pedro avui no ven, jo he d'estar pendent de comprar els peixos allà. Està bé. Perquè nosaltres tenim els... Bé, però tu tens punt de compra de la llonja de Palma, sí, no? Sí, nosaltres però tenim... Tens en priu a tot això, tu? Sí, nosaltres tenim el número perquè s'ha de fer així, després posarem els preus de Palma. Està bé. I, però he de puc comprar aquí directament. Vols? Ja feim tard, ja feim tard. Per què? Vean. I aquí veig que teniu un lleó gros, si mateix. Sí, aquest era més maco. I aquesta marquesina que du indica que és una barca que en el seu dia se va adaptar a usos turístics, no? Usos turístics. Això serien com el principi de les excursions en turistes, no? Sí, aquesta barca ve de Sant Antoni, d'Eivissa. De Sant Antoni d'Eivissa. De Sant Antoni d'Eivissa. La vam portar des d'allà, que l'anaven a ballestar. Sí. I vam pensar, una barca de fusta així, clar, quina pena no considerar-la, no? I aquesta peça, Ramon, la veiem millor, no? Aquesta sí. Aquesta que... està millor. La podrem tornar a veure navegar aviat? Jo crec que sí, aquesta. El futur de la barca, un pic passa per l'associació, quina? A què se dedicarà? Bueno, pues és arreglar-la i llavors no sé si portar els col·legis a passejar perquè vegin el que és una barca còmoda per poder passejar per la mar. Idò, anem a veure aquesta barca des de damunt, que el que dèiem, però és una barca que té formes antigues, però clar, en el seu dia se va adaptar per aquestes excursions turístiques. Aquí hi ha una feina de documentació per fer, no és vera? Això és la foto del dia que vam inaugurar el curs, i aquí hi ha gent que ve d'Eivissa, perquè a Eivissa no hi ha res d'això semblant, ni cap senyor com aquest que tenim aquí al costat, que pugui ensenyar-nos a fer aquestes coses. Aquesta és l'Hotel d'Eivissa, aquest també, aquest també, aquest és de la Mola, aquests són francesos. Què està passant? És a dir, mos trobem que realment no hi ha mà d'obra que pugui mantenir les barques? Jo penso que no. És una pena, això, perquè aquí hi ha molta barca de fusta. Hi ha molta barca de fusta, però s'ha deixat anar molt de que s'ha de plàstic té més menys manteniment i... I quan va ser que Formentera i Eivissa se van quedar sense mestres d'aixa? Qualcun en queda, però molt pocs. Doncs és que hi havia s'han anat morint i no... És una feina que no... Ningú ha continuat. Ningú ha continuat, o sigui que no sé com és. Segur que no és llamativa. El més llamativa és una escena de camarer o un hotel, que no... De tota manera, quan vens a Formentera i saps això, te poses les mans en el cap, perquè comença a fer voltes per veredors... Està ple de barques de fusta, i dius... Si ningú els arregla, aquí hi ha un gran patrimoni que se perdrà. Se perdrà. Veig que aquí hi ha una feina d'anar recollint planos. Això forma part de la vocació d'anar a buscar informació. Sobretot a Eivissa jo no n'hi puc trobar res. I llavors, a Barcelona, al Museu Marítim i a l'Escola Nàutica de Barcelona m'han donat coses d'aquestes així. Ramon, n'ha tingut, de part? Sí, vaig tenir un bot que tenia vela... Vaig tenir molts anys, vela Guairo, però a mi me divertia molt amb aquell botet. Un botet petitó? Petit, tenia 3,5 metres. Una jugueta? Una jugueta. Però bueno, és el que hi havia. Sí, i per què el feia servir? Anàvem a pescar. Sí. Pescar es calamada, pescar es serrans i... Sortíem d'estornera amb un botet zang, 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 hasta anar al baix fondo, posàvem una hora i mitja. Si vas a pescar, no has de gastar en combustible, te surt molt a compte, oi? Carai, si no agafes pell no has gastat res. Escolta, i n'hi ha de barques fetes seves que puguem veure encara? Sí que n'hi hauria, n'hi ha. Estorrent n'hi ha 3 i Pujols n'hi deu a 2. I escolta, els podríem anar a veure, no? Jo... Estorrent, els Pujols, ara ho decidim, d'acord? D'acord, sí. Anem a veure l'obra de Ben Ramon a davant la mà. Això és el Delta. Aquí? Sí, exacte. Això és una tonyina. El popping també aquí al Delta, o spinning extrem. I bueno, això és una captura habitual. Aquí una tonyina de 40, entre 35 i 55 quilos, és una captura habitual, spinning al Delta de l'Ebre. Això és... Per als clients europeus és com increïble trobar les pajarelles a la superfície, no? Sempre s'ha relacionat amb la pesca tropical i ara ho tenen aquí de vora. I clar, és algo espectacular. Això és un exemplar d'això, d'uns 50 quilos més o menys. I bueno, i van fer una foto ràpida, li van posar un tac perquè seguim les tonyines i la van tirar dins l'aigua. Ja et coneix, Delta, feien un seguiment també. Exacte. Això, GTS,
endemant a l'Índia. Jo n'he agafat a Bali. A Bali. Amb pistola, sí, també. Molt bé. Això no és un peix que, per lo general, s'agafa popping. Te'n mostraré el vídeo d'això, també, amb un equip de slow, molt lleuger, una canya dissenyada per fer dentos. Veuràs com aquest peix no hi ha quasi manera de pujar-lo. I al final, 40 minuts de combat. No és lo normal, però quan te peguen una canya, amb una canya tan prima no hi ha altra. L'has de lluitar... Un 0,60 de baix, un 0,30 de cansat, molt prim. Té molt de mèrit, bon tro. Lo normal és que no surti un peix així. Però bueno, vaig tenir sort, amb aquesta sort ajuda de vegades. I quan t'has tret un peix d'aquest que t'ha costat tant i tu puges a marca, quin és el sentiment? Quan els combaten massa llarg, ja a vegades m'hi alegre. Ja tenia ganes de veure'ls, ja. Bueno, això ja veus. Un monstre, una tonyina de més de 200 quilos, que no hi havia... No m'ho interessa també pujar-la en el barco, no té cap sentit, perquè no les hem de mullar. I, bueno, ens vam tirar d'insaigo amb els clients, vam fer una foto ben guapa, se'n sam, i vam treure sam i se'n va anar. Vam mullar d'insaigo, ja hi ha de pujar-ho. Això va ser un combat curt, però molt extrem, perquè les pescams, les tonyines gegants, un dels millors punts els tenim a 40 metres de fondo només, 35-40 metres de fondo. Clar, que passa, els combats són ràpids, són d'una tonyina de 200 quilos, normalment la trem en 40 minuts, una cosa així. Quan la tonyina arriba al barco està molt viva. És molt perillós, més que complicat. Però bueno, també està bé, perquè li treu el sam i se'n va de tot d'una. L'esmorram més l'embarcació, prem el cap de l'aigua, un altre maniobre, li treu el sam i la tornem a mullar cap endarrere. Sí, sí. Bueno, Pedro, ara te vull ensenyar dos peixos. I mira que he agafat peixos tropicals molt importants, com t'he ensenyat la cubera, els GTs, tot això. Però t'ho vull ensenyar dos peixos que no són tropicals, no són tan boscats, però per jo tenen un valor que probablement siguin les millors peces de la meva vida. I no sé si, encara són jove, no sé si els aconseguiré agafar més grans. Jo te'ls vull ensenyar. Vem el que t'apareix aquest palomató. Pedro, què estoy fent ara? Bueno, ara mos toquen altres peces de botó, caixa per caixa, per molts dels transports. I posar el tamany vostre? Posam el tamany, posam els quilos, perquè n'estan fent el fuga de transport, que el transport és necessari. Una part, una mostra, perquè evidentment no hi cap tot, una mostra del que han agafat van al punt de venta. Avui me toca jo, el punt de venta és petit i ho feim un dia cada barca. Avui me toca jo, doncs guarda una mica de mostrari, i ara hi posarem un preu i obrirem i ja veuràs com vendrà 4 dies de comprar. Còdic de la barca, nom de la barca, nom del patró armador, matrícula de la barca, fetge, i com veus aquí hi ha un llistat dels peixos, on posem les caixes, els quilos i les peces, encara que siguin animals grossos. Manolo, això és meu, veus? Un llucet, veus? Un llucet. Un parell de molles d'altres guapíssimes per avui. Un llucet? Farem una bona picadeta. Perquè se vol que sí, molt fresca. Ja està, ja està. Llavors, tot l'èstica. No, però mira, vull un quilo i mig de gamba petita. Un quilo i dos quilos. Pedro, ara fa res, molt polissona. Però escolta, ja no et sana. Fa molt d'any que mos coneixem, no mos enganem, no. Dos quilos, muy bien. Mira, Manolo, ja la tenim. Molt bé. Has tancat més preu, mullet, home. Sí, sí, sí. M'ha fet xullet, ja se'n torna parlant jo. No sé, Manolo, ara no, però fa 20 anys que jo venia a comprar aquí. Les dues tots, no te calles. Ho crec, ho crec. Ara ja no, però... Ara ja no, però... Ara la niña. També n'altres, tu ho sé, també n'altres ben bon de repartir. Vols, Manolo? Digues, Pedro. Nosaltres d'aquell peix que has vist tant, que duia la barca, hem triat una mica de mostruari, que hi hagués un poquet de tot, i l'hem posat aquí. Aquí el que hem de tenir en compte és que nosaltres hem de guanyar, hem de posar ciba, hem de posar gastos que mos cobraran per la llonja i l'espai. I aquí pot venir a comprar qualsevol persona. Qualsevol persona. He vist que també teniu la gamba xorís, no? La gamba carabinero, xorís, que li deien altres, xoril i d'ahir valtro. Tots deien xoril. Tots els persones. Però quan te seienta bé, te diu carabinero, m'ho han quedat un poc així. Molt bona que sigui. No agafàvem una quantitat grossa, però sempre aquest quilet i té molta demanda. Nosaltres agafàvem la gamba rosada, que és la nostra gamba, com vos, n'hi ha un parell de tamanys. La seleccionàvem molt i molt en compte de tenir gamba extra, gamba grossa, gamba petita, i allà tenim la gamba mitjana. Però sempre n'hi ha qualcuna que se romp. Entonces feim el que tenim nosaltres, la gamba rompuda. Gamba rompuda... Tampoc mesclat, hi ha uns escamalanes petits, hi ha una gamba que és la gamba ovada, que deien nosaltres, i també hi ha gamba que és normal i corrent, tindrà algun defecte. I la panxuda quina és? Tipo això, d'acord? Això és la gamba panxuda. Vol que tens ous? Jo, ho veus, ja se prepara la gent. Ara obri, uaaah, quedarà flor. Hi haurà més gent que peix. Bones. Hola.
Com anam? Sou d'aquí, vosaltres? Sí, i veniu a comprar aquí, no? Sí. I heu de comprar? Ah, no, bé, no. Heu de comprar? Pot de peix de sopa. Peix de sopa. Un xaval guapo. Jo, per això, no tenia aquí un lloc per comprar peix. Ho faré bé, no? Que t'hagi d'aquest punt de banda. Hem esperat molta estona per anar per fora. Sí, no m'ho prendràs. Bueno, Fanny, ja ho tens tot. Sí, ja han comprat un parell... Al final, què has comprat, molls? He comprat un parell de mollets, sí. Un parell de serrans... Un parell de quilos de gamba. Gamba, molleretes i dos lluços... Està bé. Paquetes orells... Ah, sorell també n'hi ha. Un poquet de tot per fer la fritureta de peix. Perfecte, perfecte. Au, idò, ja per cuinar. Idò, hem arribat a el torrent de Salga i aquí podem constatar una cosa que té molt a veure en la funció d'aquesta associació que acaba de néixer. Hi ha molta barca de fibra. Trobam els tradicionals varadors de Formentera, però les barques, com veus, estan canviant. I segurament això té molt a veure en que les de fusta no se poden arreglar. Com ho ha dit canviar, això? Sí, jo no sé per què ha canviat tant, perquè es veu que les de madera són més complicades, més males de mantenir. I aquí diu que també hi ha embarcacions fetes seves? Sí. Els poden veure? Sí, sí. Quines hi ha? Pues hi ha dos o tres aquí. Anem a veure-les. Idò, el Patrícia, és aquest bot fet seu? Aquest bot, sí, aquest bot és el meu. Quan hi havia una mica d'estopes per treure la barca, ho havia de saber fer? Com se feia un varador com aquest? Quan hi ha mal temps, no... No surt. No surt. I antigament, Ramon, com ho feies per tenir un varador? Vaig venir aquí i vaig fer aquest, jo no me'n recordo. Vostè va fer aquest varador? Sí, sí. Posaves aquí a picar pedra i garrots i feies això. I hi ha més barques seves aquí? Sí, n'hi ha dos més. Dos més, i els podríem anar a veure. Sí, sí, els podem veure, jo crec. I d'aquí, Ramon, tenim un dels seus lleus, un dels que va fer vostè. Un dels que vaig fer, eh? És un lleutet ben guapo, eh? Vostè com els dissenyava, les barques? On traies les plantilles? Una plantilla en feia una altra, no sé com m'apanyava. Josep, què t'apareix, el lleutet de...? Home, és molt maco. La popa aquesta que té és molt bonica. I aquesta altra també és fet seu, Ramon? Sí, aquest també és el meu. Per sort, aquests dos lleuts fets seus estan en bon estat. Això depèn de que la persona que n'és la propietària ho sàpiga fer, no? Hombre, clar, tinc hagut d'en cuidar-se'n. Sí. Què penseu fer en aquest sentit, a nivell de cercar institucions que vos ajudin, de cercar metge? Com ho veus, Josep? Sí, home, tot el que sigui aunar esforços per apretar sempre és positiu, no? Perquè això ara, Josep, a la teva vida, quina importància ha agafat? I penses tot el dia en barca? Pues sí. Sí? Sí, és una cosa que fins a vegades em desperto pensant en la barca. Quant de temps fa que vas arribar a Formentera, tu? Jo, 62 anys. Quines imatges tens d'aquella època de les barques que vas veure? Pues els pescadors les tenien com una cosa sagrada. Era la manutenció de la gent, o sigui, que no era un caprici. Així és com nosaltres estem fent per caprici la conservació. Jo els veia com arribaven, el peix, que tothom anava a mirar què havien trobat aquell dia. O sigui, què havien trobat? O sigui, no anaven a la botiga a comprar peix, no. A veure què havien trobat. Aquí hi ha una cosa que potser en Ramon li pareix natural, però en els que no som de Formentera, la veritat és que mos impressiona una mica. Aquí darrere, el que veiem és una barca de pesca professional. A Mallorca seria quasi inconcebible que un professional fes feina a un varador com aquest. Totes les barques estan a port. Fer feina aquí és complicat. Complicat, això sí. Aquí quants n'hi ha de pescadors professionals que tinguin barques a... En aquest racó, aquest. Idò, Josep, jo estic convençut que, sabent la vostra història, hi haurà molta de gent que vos voldrà ajudar. Com ho poden fer? Se poden adreçar a vosaltres? Esclar, el que volem és acollir gent, és com una associació o una penya. Oi, que hi ha penyes de futbol? Sí. Això és una penya nàutica. Escolta, hi ha una cosa, Josep i Ramon, que estic convençut que passa. Tristament passa, però passa. Segur que hi ha persones que tenen embarcacions de fusta que, pel que sigui, no poden mantenir. Vosaltres el poden cedir, també? Exacte. Nosaltres les agafarem, les cuidarem, com si fossin fills o filles. I, a més, hi ha moltes entitats, com és el Consell de Formentera, que estan preparant un museu. Llavors, aquests barcos, un cop arreglats, els podríem cedir al Museu Nàutic o Marítim de Formentera, no? O sigui que tothom que no tingui un barco i no sàpiga què fer-ne, ens el pot cedir, que nosaltres el cuidarem i el mimarem com ells el havien fet abans. Ramon, moltes gràcies. També, Josep, gràcies. Les gràcies els tenim de transmetre perquè ha sigut agradable gent interessada en el nostre tema. Bueno, de lo que se trata és que això serveixi per fer la difusió.
Sí, el patrimoni marítim de Formentera és nombrós, insistim, està amenaçat, però hi ha una esperança, com dèiem. Hi ha persones que ara el volen rescatar i els agradaria molt, segur, que els ajudessin. Barato. Aquest palometó vaig agafar l'any passat aquí al Delta de l'Ebre, 8 quilòmetres al riu o d'altre, és a dir, més aigua dolça que salada. Per allà dalt? Exacte. I era molt gros, jo que pesava. Jo de més 35 quilos. 35 quilos. Sí, l'actual rècord mundial està en 27. Però clar, no consta perquè no hi havia regla ICFA, no hi havia res per jo no m'interessa perdre tant de temps, sinó més valorar la qualitat del peix i mullar-lo. És a dir, aquest peix, si no l'ha matat ningú, encara està por ell. I ara te vull ensenyar un altre, que és per jo el major enfós que he tret a Jigging. Quin aparato! Tu entens d'enfosos, eh? Però no entens de tan cata tan gros, això que va pesar. Això, pues, de 30 pico quilos, ja pots veure el cap... Hem de mirar bé, això, que ni entra... És molt gros. I sense escopeta? Sense escopeta. És molt gros, aquest peix. Quin peixarro. I això ho pescares? Això vaig pescar a Fuerteventura, a Canaris. Bon peixarro, però ben gros. Idò, sí, trobes que no agafaré un de més gran o no? No ho sé, tio. Enhorabona, perquè de meu dus unes captures impressionants, tio. Gràcies, vaya, hombre. Vaya crack que tenim avui. De camí cap a riu hem trobat aquí unes gavines. I ho provaràs, no? Bueno, ho provarem. Això és lo normal, tenir un parell de pajareres i un pat d'activitat de superfície. Sí, això ho hem cercat tot el dia i no l'hem trobat fins ara. Exacte. Vull dir que n'hem fet de voltes. I realment no cercàvem això, cercàvem que estiguessin més juntes, més en boll, que hi hagués que la mà brollàs, que es feia menjar a baix. Exacte. Aquí la pesca és totalment diferent de les Balears. Aquí la pesca a fondo pràcticament no existeix perquè no hi ha pedra. I entonces estàs condenat a haver de pescar peixos pelàgics, com els hi tant de triar. Javi, tendríamos que estar a las dos fuera. ¿Vale la pena ir o qué? Ara estan xerrant en ràdio amb un amic seu, que per lo vist té una bacora clavada, i ara estan valorant si val la pena anar-hi o no. Sí, le pegamos una vuelta. Els patrons han decidit que ho provam. Anem a veure més si tenim sort. Encara jo lo dareu se va amb els pocs. Ja estem arribant a puesto i per ràdio mos han dit que té bona pinta. No podem vencir la guerra encara que farem un peix. Bueno, ara hem vist les primeres gavines que de veritat estan marcant una activitat bastant forta, a superfície, són bacoretes, però són, bueno, la talla mitja que hi ha aquí, que són de 10 o 12 quilos, i, bueno, menys si tenim l'oportunitat de clavar-ne qualcuna. Aquí davant ha botat una aquí davant, Adri. Aquí davant. Totes aquestes barques també fan el mateix. Idò, quan surten les gavines surten els barcos. És important tenir un bon patró, perquè allà sobre com se col·loquen les gavines, exacte, quan bota, quan no bota, allà on s'ha de col·locar la barca. És fonamental, la feina de patró. Quan t'ha de gas, quan t'ha de donar. Exacte, i després quan estan en combat també, és molt important la feina de patró. Com es col·locar la barca. Exacte. I com així no feia corricant i optau per aquesta tècnica? Són bastant difícils, són més difícils d'entrar a curri que spinning, és a dir, tenen punts X que van pujant molt ràpid i després són grups que van molt junts i a curri és més complicat per fet de... Passar per damunt. Exacte, sí. És millor trobar el moment que estan menjant de superfície, li entres com toca en el barco i... No, jo faig spinning. Veig que totes aquestes barques fan el mateix que nosaltres. Hi ha competència, però veig que també vos avisau, quan... Sí. Perquè ara hi ha 7 barques som entre nosaltres, o sigui... Vinga, Adrià, vens a agafar una. Bon tir. Què hem de fer? Que aquí no pica, no? En cap a port. Ja tornem a ser dins del riu Ebre, i fins i tot els puestos més bons, hi ha dies que no va haver la pesca. Ja, sí. Això és com ja m'ho diria jo. Però el que et segur és que aquest paisatge és espectacular. Adrià, he disfrutat, malament no haguem pescat res. Bona companyia, he sabut que en sabies, perquè les tàctiques, les tècniques, quan ja eres amunt sempre te'n dones compte, en sap o no. És una màquina. Moltes gràcies. I aquests vídeos que m'han mostrat i aquestes fotos, espectacular. T'ha agradat o no? M'ha agradat. Fins un altre lot. Mira, Manolo, abans de començar a cuinar, te vull mostrar aquesta foto. No! Aquesta foto té molts anys, perquè això és el meu padrito meu,
Aquesta és el meu padrito meu. Mare amb Déu. Un gat vaire i el meu repadrí, que jo no el vaig conèixer mai. Tenia un bon bigot, el teu repadrí. Sí, sí, sí. Oh. Eren tots els Pere Andreu. Mira, mira, mira com... Era pescador i quines balances. I que ja venim de molta arrel de pescadors. Saps que i jo és el meu padrí, que devia tenir, jo què sé, 12 o 13 anys. Sí, 12 o 13 anys. I ara cuinarem. Vinga. El peixet agafat d'avui. Vinga, tu. Vale? Tu ves dient, jo t'aniré passant. Sal, prebol, o que hagi de porar. Vinga, amb un poquet de sal. Ara què faig? L'alinyam. Ara vols, hem porat un llucet, vols? Ah, està bé. Un parell de... Fem dos salsos. Sí, el faré. El faré, un parell de sorells, els mollets, la mollereta, i després li afegirem un poquet de gambeta fresca, eh? I després també tenim un poquet de boquerons preparats que també li afegirem, vale? I ara li posarem un poquet de sal. Molt bé. Vale? Perquè el peix necessita sal. Sí. Jo, vale. El que m'ha quedat més de tot d'aquesta línia que jo ja he parat, saps què? El prebabó. Jo també, un poquet de prebabó. Tot se li dona un gust, se m'ha ensenyat a mon mareta. Ah, que sí, li dona un gust, el que passa que aquí no li he parat perquè aquí no les posarem totes, no? Tu, i les llambes, què te farà? També passarà de passar ferit? Sí. Que bé. Ale. Molt bé. I ara també tenim un parell de calamar amb vanilletes, que té amb trossets, amb un parell de boquerons, i el posam sempre a damunt de la fritura. Ara la farina, nosaltres en compram una especial per fer les fritures, que pareix arena, veus? Perquè què passa? Que no queda el peix, veus? El peix, quan tu el poses a dins la farina, veus? Que el poses així ben enfarinolat aquí de dins, no agafa més que la farina necessària. Aquest peixet sempre és el darrer que posarem en el plat. Per tant, el deixarem així preparat. Sí, sí. Per lo darrer, molt vale? Bé. I començarem a porar el peix gros. A mi m'agrada porar els molls a part, perquè els molls sempre embruten molt sol. I tu, antes, feies de peixatera, i això de cuinar, de bon te ve? Doncs pues mira, me ve, ma mare, quan va venir aquí, que va conèixer mon pare, era perquè va començar i va sent cuinera. A nosaltres som dues germanes, i la meva germana està de cuinera a un hotel. Mos tira molt, mos agrada molt, molt, molt cuinar. I no, què te pareix? Uep, ja canta. I tu per què t'agrada tant fer aquesta feina? Bueno, jo m'agrada... Totes les feines que he fet les he fet con amor. No que te vull dir tant, és una cosa com s'altra. Però m'agrada molt perquè jo he nascut, com aquell que diu, a la mà. I el meu padrí pescava llagostes i quan hi havia de coades les duia cada dia. I jo era nina i sempre deia, ai padrí, un altre pit llagosta, llagosta bullida, llagosta enfida. I me deia, pobret, arribarà un temps que m'enyoraràs en això. I a veure, perquè fa estona que no em menja llagosta. Ho crec. Aquests mollets, per jo, ja estan. Estan crac-crac. Abans de fer. I ara posarem les gambetes. Per jo és molt important la vista. La gamba no pot estar tanta estona, eh? La gamba ja està. I ara què feim? Hem de treure dins una altra bandeja? No, això no va... O tu fes plats de decoració? Jo, d'acord, vols ara fer la decoració. Nosaltres anem decorant el plat, molt, molt decorat. Ara mos falten aquests tres trossos per posar damunt i en el final del plat és quan posem els calamars i els boquerons, que el que li fa que la gent, quan veu aquest plat, queda espantat. I ara, doncs, podem posar el llucet. Que grande! Que grande soy! Niña! Posant sempre a damunt tot això. I després li fregim els dos trossets, sempre preparadets, de llimona. Uep! Una a cada costadet. Molt bé. Anem cap a taula. Ja la xampec. Ui, en Pet ja m'ho espera. Au, doi, i t'hi fet, oi? Com dina? Ah, he arribat just a punt. Just a punt per dinar. En Pep ja sap on està esperant. Bona guanyat, eh? Bona guanyat. Gran patron. Què ven, de pegar ara? Sí, feina feta. Ja és ben hora. Però ja n'hi ha, no? De les 5 de matí que han sortit, fins a les 5 que han arribat. De poc, quants quixons hi ha hagut? N'hi ha hagut bastant. Hi ha hagut d'haver 280 quilos. 280 quilos, de poc. Just de poc. Ja he vist. No és raro si se torbava. Molt de peix, avui han dit molt de peix. De la marca a la taula. Preparada per a comer. Cal la ratjada. Salut. Salut. Salut, en Gau. Començam amb salut, oi? Ah, sí. Salut. Salut. I això, Pep, a tu, d'on te ve, la pesca? Te ve de família, d'herència? La meva dona, també tota la seva família, sempre han estat pescadors.
I jo, per exemple, el meu fill, que va embarcat amb jo, és la quarta generació ja de pescador de barca de bou. Barca de bou. De pescadors, de barca de bou. De pescador normal ja se deu perdre ja els temps. Pep, i el teu fill què diu? Està content de tenir aquesta professió? Sí, a ell li encanta. Sí, eh? Des de petit que venia a adobar amb el seu padrí, que va ser el meu patró i el que em va ensenyar a mi a pescar. Ell sempre s'ha criat damunt el moll i... Que bé, que bé. Que bé, pareix si fèiem un brindis. Mm-hmm. Ai, doncs, per la cantina del moll, no? I per tots els pescadors d'aquella ratllada. Sí. I també per tu. Eh? Clar, sí, i els pescadors. Va, què faríem sense els pescadors? Ens hem criat aquí i jo és sí. Nostre, aquest mollet.